L'Escola Municipal del Treball de Granollers ha lliurat aquest dijous les beques de la 17a edició del Memorial Josep Oms. La foto de família ha reunit els guardonats que enguany han acabat amb mèrits segon de batxillerat o cicles de grau superior. Gràcies als seus expedients, els premiats han rebut una beca de 500 euros per ajudar a pagar la matrícula d'accés a la universitat. Aquesta edició ha comptat amb la participació del doctor Germà Morlans, metge de l'Hospital de Granollers. L'última classe del curs per als alumnes ha servit per acostar-los a la trajectòria de Morlans i per cloure l'any acadèmic de l'Escola Municipal del Treball de Granollers. El centre ha tingut a bé convidar-me per impartir el que és l'última classe d'aquest curs als alumnes de batxillerat, que més que una classe és explicar doncs, la meva trajectòria a través de l'evolució cap a, com a metge, cap a l'atenció als malalts terminals, l'atenció al final de la vida.